Benvinguts i benvingudes al Magatzem Reial, el lloc on preparem tots els regals per la nit del 5 de gener. Jo sóc el senyor Manamol i ara us ensenyaré algunes de les carrosses que podreu trobar en aquest magatzem. Mireu, aquesta és la carrossa de l'Estel. És molt important perquè és una de les nostres carrosses guia i ajuda els Reis d'Orient a arribar als llocs on han d'arribar per entregar els regals. Aquí tenim la carrossa de l'Oasi. És molt important perquè acompanya els Reis en tots els seus viatges i així poden portar amb ells un trosset de desert. I hem posat les jaimes perquè se senti... Ui! Perdoneu, un moment. Es pot saber que fas dormint, que tenim visita? Bueno, mireu, aquí tenim la carrossa dels camells, que també és molt important perquè són els que carreguen el príncep i a la princesa i ens ajuden a portar tots els regals i les joguines des d'Orient. Els camells i els elefants. Acompanyeu-me. Enguany estem de celebració perquè el nostre elefant fa 100 anys i volíem celebrar-ho felicitant-lo pels carrers de Tarragona la nit del 5 de gener. Però ens vam trobar amb un problema. L'elefant no té nom. Així que vam contactar amb el Consell Municipal d'Infants de Tarragona i ens van donar 4 possibles noms per l'elefant. Aquests noms són Magicus, Imperitus, Orient i Caramelet. Els torno a dir. Magicus, Imperitus, Orient i Caramelet. Quan vingueu a visitar-nos al magatzem, al final de la visita podreu escollir quin d'aquests 4 noms voleu que tingui l'elefant. I la nit del 5 de gener, a les xarxes de l'Ajuntament de Tarragona, us direm quin ha sigut l'escollit. Bé, espero que vingueu al Magatzem Reial i que ens vingueu a visitar. I sobretot que us porteu bé a casa, que feu cas als pares i no us baralleu amb els vostres germans. Espero que acabeu de gaudir molt d'aquestes festes.